Metrakit, el RAC i la Federació Catalana de Motociclisme us ofereixen la Copa Catalana de Promovelocitat. El passat diumenge 27 de maig va arrencar una nova edició de la Copa Catalana de Promovelocitat. Aquesta competició està pensada per a que els joves pilots es familiaritzin amb la moto de marxes, amb el món de la competició i de pas, i potser el més important, que es formin com a pilots depurant la seva tècnica. Un fet que accentua la vessant formativa de la Copa Catalana de Promovelocitat és l'existència de beques per reduir la despesa i guiar els joves pilots en els seus primers passos a la competició. Una de les empreses que fan possible aquestes beques és Metrakit. El programa de beques es va pensar bàsicament perquè donar una línia d'accés als nens que volguessin practicar l'esport del motociclisme amb un màxim de seguretat, amb una eina feta a la seva mida. Treballem amb aquestes motocicletes Metrakit. En principi tenen uns 10 cavalls de potència, són motos molt fàcils de portar i el que és més important, ens ajuden a poder ensenyar el nostre món, el món de la velocitat, del motociclisme de competició des de dins. Els pares prenen una mica contacte amb aquest món i a partir d'aquí després decideixen si volen continuar o no. És un accés, jo crec, relativament econòmic dintre que és un esport que no és barat, perquè aquesta gent ho pugui provar i decidir si és un esport en el que continuaran en el futur o no. Les possibilitats de prosperar en el món de la competició gràcies a aquest campionat han quedat especialment paleses la present temporada, ja que tant el vencedor de PromoRAC 70, Jeremy Alcoba, com el vencedor de PromoRAC 50, Michael Parra, estan corrent el Campionat Mediterrani de Velocitat aquest 2012. Però ja són molts els pilots que, havent passat per aquest campionat, actualment són components de la graella del Mundial de Velocitat. Actualment a la parrilla del Campionat del Món de Motociclisme, en els principals campionats que es disputen a Europa, el 70-80% dels nens parteixen de la promovelocitat, bé sigui la promovelocitat que es va iniciar aquí el 2002 a Catalunya o la que s'ha anat desenvolupant en altres països, sempre sota el mateix sistema i la mateixa filosofia. Avui en dia Maverick Viñales, Alex Rins, Oliveira, i podem parlar que copsem pràcticament les 2 o 3 primeres files del Campionat del Món de Moto3. Jo crec que és una cosa que no pararà, degut a que el programa, gràcies a la Federació Catalana i als sponsors que tenim, doncs continua, i penso que és la millor manera d'accedir en el món aquest de la velocitat. La jornada de promovelocitat s'iniciava amb la categoria PromoRAC 70. Amb la marxa de Jeremy Alcoba i de Marc Garcia, campió i sotscampió de la passada temporada, era difícil fer pronòstics, fins que Ferran Hernández va marcar la pole amb mig segon d'avantatge sobre Àlex Toledo, que sortia segon. Hernández va ratificar la seva superioritat dels entrenaments cronometrats, comandant la primera màniga des del principi. A mesura que avançava la cursa, les distàncies anaven ampliant-se. Toledo rodava en segona posició a força distància d'Hernández, mentre que Gino Navarro ocupava la tercera plaça també amb força avantatge sobre el quart. No hi va haver sorpreses i la cursa va finalitzar amb aquesta mateixa composició, però una penalització per avançar-se a la sortida va fer que Navarro passés a ocupar la segona posició en detriment de Toledo, que va finalitzar tercer. La segona màniga va iniciar-se amb la mateixa composició que la primera. Hernández liderava la cursa, però aquest cop Toledo no el va perdre de vista en cap moment i tots dos van protagonitzar una bonica lluita. Força més endarrerit, Gino Navarro tornava a ocupar la tercera posició. A poques voltes del final, Toledo va atacar Hernández amb èxit, ja que va superar el seu company d'escuderia liderant els darrers compassos de la prova i vencent aquesta segona màniga. La penalització a la primera màniga va fer que Toledo pugés al segon graó del podi, per darrere d'Hernández, que va ser el gran vencedor d'aquesta cita inaugural, i per davant de Navarro, que completava un podi composat exclusivament per pilots de l'escuderia Evo Kids Osona. I no seria l'única victòria de l'escuderia usonenca en aquesta jornada, ja que a PromoRAC 50 Iker Garcia sortia des de la pole i es postulava com a favorit en aquesta primera prova de la temporada. Però Xavier Artigas va realitzar una sortida extraordinària que li va permetre comandar els primers girs de la prova, fins que Iker Garcia va poder passar-lo i a poc va anar agafant distància. Artigas es mantenia en segona posició, però amb Sergio García i Andreas Adolfo Pérez pressionant-lo. Sergio García va aconseguir passar Artigas i va imprimir un fort ritme que li va permetre acostar-se a Iker Garcia, però ja era massa tard i el d'Evo Kids Osona va proclamar-se vencedor de la primera màniga de la temporada. Andreas Adolfo Pérez va creuar la línia de meta en tercera posició, però Sergio García va ser penalitzat per avançar-se a la sortida, intercanviant la posició amb Pérez, que passava a ser segon.
La segona màniga va ser força més tranquil·la que la primera. Andreas Adolfo Pérez va liderar els primers girs, però novament Iker Garcia va prendre-li la primera posició i va passar a comandar la cursa amb solidesa. Pérez rodava a prop, però en realitat només podia esperar un error de Garcia per fer-se amb la primera posició de nou, i aquest error no va arribar. Així que sota la bandera a quadres, victòria d'Iker Garcia seguit de Pérez i en tercera posició Sergio García. Aquesta mateixa va ser la composició del podi final de la categoria. Per tancar la jornada de promovelocitat, els més petits de tots, la categoria Iniciació 50. En aquest cas, els pilots corren amb minimotos automàtiques de la marca Polini i la cursa és més curta que la de les categories superiors. Daniel Mogueda va ser el nom propi de la categoria, ja que no només va marcar el millor temps als cronometrats, sinó que a més va liderar cadascuna de les dues mànigues des del principi fins al final. L'altre nom propi de la categoria va ser Adonais Villa, que després d'efectuar una mala sortida a la primera màniga, va protagonitzar una gran remuntada que li va permetre finalitzar en segona posició. Adonais va repetir resultat a la segona màniga, aquest cop amb molta solidesa. I tancant la tripleta vencedora, Aarón García, que va mostrar-se molt regular en totes dues mànigues, defensant la tercera posició que finalment va endur-se en totes dues sessions i, per tant, el global de la cursa. La següent cita amb la Copa Catalana de Promovelocitat serà el proper 17 de juny al circuit d'Osona, on de ben segur podrem gaudir d'un gran espectacle de la mà dels futurs campions del món de velocitat.